estrategia pensada únicamente en darle más oportunidades al fútbol sala femenino, porque era la excusa perfecta para poder disputar la final femenina con una proyección en televisión, con TV3. Era algo que se estaba hablando hace tiempo y finalmente pues, se ha conseguido aquí en la población de Manresa. Creo que es algo interesante para ella y será un buen recuerdo. I crec que serà un èxit perquè quan els ajuntaments col·laboren al màxim i el company, el senyor Calle, amb tots els seus companys directius, doncs estan posant totes les ganes i tot l'interès, jo crec, i amb els equips que hi han, jo crec que es veurà unes semifinals i finals molt competitives.